Hola, què tal? Mireu, això és una esfera celeste, és una manera de representar el cel. Nosaltres estaríem al mig i veuríem només la meitat superior que queda al damunt d'aquest cercle, això seria l'horitzó. En aquesta esfera no només representem estrelles, sinó també un parell de línies molt importants, l'equador i l'eclíptica, aquesta línia més clara. L'eclíptica és el camí aparent del Sol, per damunt de les estrelles. Veieu que aquesta és la situació del Sol ara a l'hivern, està per sota de l'equador. El Sol, a mesura que vagin passant els dies i els mesos, anirà seguint l'eclíptica i arribarà un moment que travessarà l'equador. Això és l'equinocci de primavera. Després continuarà i arribarà a aquest punt alt, el més alt, que és el solstici d'estiu. Després continuarà per l'eclíptica i arribarà a travessar l'equador un altre cop a l'equinocci de tardor. I després continuarà i al cap d'un any tornarà a la mateixa posició d'on hem començat, el solstici d'hivern, una miqueta més enllà. Això és el moviment que fa el Sol, perquè, recordem, en realitat és la Terra que gira al voltant del Sol en un any, que ens fa l'efecte, i ens fa l'efecte que és el Sol que va fent tot aquest camí en el cel. Però hi ha un astre, que també és molt ben visible, que és la Lluna, que aquest moviment el fa d'una manera molt més ràpida, molt més accelerada, que és la Lluna. Això seria la lluna nova d'hivern, que coincideix amb el Sol, no? Doncs bé, on estaria el quart creixent? La lluna s'aniria separant per l'eclíptica i només al cap d'una setmana el quart creixent ja estaria més alt. Després, 2 setmanes més tard de la lluna nova, la lluna ja ocuparia el lloc que ocuparà el Sol al solstici d'estiu. Serà lluna plena. Les llunes plenes d'hivern són molt altes i molt brillants. Després, la lluna minvant, el quart minvant, estarà on el Sol estarà a l'equinocci de tardor i finalment, un altre cop tindrem, al cap d'un mes només, la lluna nova al costat del Sol.